He decidit impulsar la creació del nou partit polític Força Catalunya, juntament amb altres compatriotes. Ho fem perquè cal dir sense embuts que l'estatus polític de Catalunya és el d'una simple colònia. Així ho certifica la seva submissió política forçada, l'espoli i saqueig econòmic sistemàtic i la progressiva substitució cultural i lingüística. Els catalans són les víctimes d'aquesta ignomínia i cal algú que els defensi sense demanar perdó ni permís a ningú, i encarant-se, si és menester, amb els poders espanyols i amb els colonitzadors que tenim entre nosaltres. Que els catalans vegin que poden tenir uns representants polítics que no estan disposats a ser trepitjats i humiliats per qualsevol fatxent de poca vergonya que s'embolcalla amb la bandera espanyola o la Constitució. Només uns dirigents amb caràcter, objectius clars i disposats a jugar fort per la causa de Catalunya poden fer efectiva la fundació d'un estat català. I aquest poble té dones i homes capaços en aquest sentit. Són gent que sap guanyar-se la vida al marge d'un sou institucional, que senten l'ideal de la nació i que no tenen cap necessitat d'enganyar a ningú. Aquest és l'autèntic i més valuós capital del nostre país. L'hem de recollir i aglutinar perquè ells seran els veritables impulsors i protagonistes de Força Catalunya. Tinguem present sempre que el que no fem nosaltres per la nostra pàtria no ho farà ningú i tenim l'obligació moral i nacional de ser fidels a la memòria dels que ens han precedit en aquesta lluita i deixar als nostres fills l'herència d'una Catalunya lliure.